quan va sortir l'internet era com un projecte que sortia i que estava basat en una arquitectura sobre la descentralització, no? I la idea de la neutralitat de la xarxa, que qualsevol es pogués connectar amb qualsevol tipus de dispositiu i accedir a la informació on estigués. Aquesta realitat i aquests principis fonamentals, no?, s'han anat desvirtuant perquè a partir de l'any 2000 hi ha unes empreses que han començat a pensar com podien fer un negoci, no?, amb tot el tema internet. Quan van començar a donar-se compte que donen eines gratuïtament, la gent començava a agafar-les, pues, clarament el model de negoci era fer negoci amb les dades, no?, les dades que estàvem nosaltres produint i que tenen que veure amb qui som nosaltres, no?, amb qui ens relacionem, què fem, per què ho fem, etc. I ara mateix, pues, estem en una situació, com deia la Margarita Padilla, que hem perdut la sobirania tecnològica, no?, hem perdut aquesta diversitat tecnològica, hem perdut aquesta capacitat de tindre un internet descentralitzat en el qual la gent està en control de les seves dades i poder accedir, poder borrar-les, saber qui les veu. Internet i el món de les tecnologies exerceix un control social de diferents maneres, no? De maneres molt explícites i de maneres implícites. A les explícites podem, bueno, podem fer-hi front, no? I tenen a veure especialment amb recol·lecció sobre dades personals nostres, amb una intencionalitat de negociar amb elles, bueno, d'establir comerç amb elles. Hi ha altres formes més implícites, i especialment en temes concrets com el de les smart cities, creiem que té molt a veure amb una mica amb l'atac a l'espai públic, i a l'espai públic com un lloc de convivència, de socialització, i coses com, per exemple, tecnologies de telecomunicació, l'exemple clàssic, bueno, l'exemple més que clàssic, molt evident avui en dia, és el WhatsApp, no? Com això afecta la nostra socialització, establir llaços de sociabilitat, de convivència, etc. Això també és una mena de control social, perquè si l'espai de convivència es trasllada a les xarxes, a la virtualitat, això tot és subjecte a un control, és subjecte a una vigilància i és subjecte, sobretot, també a una comercialització. Perquè els costos de guardar tots els intercanvis han baixat molt, ara tenen una capacitat de poder fàcilment, pues, guardar totes aquestes comunicacions, no vol dir que estiguin revisant d'un en un, però sí estan com identificant patrons i identificant llistes negres de gent que s'ha d'escrutinar més. Aquest control, bueno, exerceix diferents agents, diguéssim, no? D'una banda, d'entrada estan les pròpies empreses que creen aquestes tecnologies, que les sustenten, que creen serveis al voltant d'ells, no? O sigui, són empreses que recopilen aquesta informació i amb el seu principal objectiu és lucrar-se, com és obvi. Que bàsicament és un oligopoli, no podem parlar de que hi hagi molta diversitat tecnològica actualment, perquè bàsicament tothom fa servir les mateixes eines, no? Estem parlant de Facebook, de Twitter, de Google, de Microsoft... Però també totes aquestes empreses s'han anat demostrant, no? Són coses que han sortit molt a la llum darrerament, que tenen uns llaços molt estrets amb l'Estat i amb l'organisme policial, no? I això és una altra mena de control, social, no? De control que té un objectiu més repressiu. Quan fas servir Facebook, és com si estàs fent la revolució a un centre comercial, no? Qualsevol moment ells poden dir, vale, ara s'apaga i vámonos, no? I és per això que hi ha tants perfils d'activistes que han sigut censurats o de col·lectius que de sobte desapareixen. És una asimetria de poder molt, molt forta, no? El que ens aporta molta tecnologia, i per això és tan difícil renunciar a ella, és una comoditat. Gmail, que és un tipus de correu de propietat de Google, no?, que fa servir moltíssima gent, la majoria de nosaltres, crec jo, aporta molta comoditat, perquè tu entres a una web, ja directament pots fer servir el correu allà, tens una capacitat immensa, que tot això té un cost que només es pot permetre a Google. Hi ha altres alternatives, com RiseUp, que són menys còmodes, però són iniciatives que tiren endavant gent amb consciència, i que si nosaltres aportem un mínim esforç, si realment es vol tenir clar que la importància de la seguretat, val la pena aquest esforç. Necessitem com xarxes d'educació popular, no? I posar-ho molt al centre de lo que estem fent, sobretot la ciutadania i els activistes, no? De dir, bueno, ja no hi ha diferenciació, no?, entre el que faig a l'internet o amb el mòbil, el que està passant a la vida real, tot està interconnectat,
i un altre cop de no pensar-ho com una perspectiva individual, sinó una perspectiva col·lectiva. Cada cop que tu dius, a mi no tinc res que amagar, no m'importa, de fet, el que estàs fent és exponer tota la gent que sí s'està comunicant amb tu, no? I això s'ha de canviar, no? El xip. Xifrar les nostres comunicacions a través de correu, de manera que tinguem una garantia bastant elevada de que cap persona que pugui estar connectada entre tot el procés des de que un correu surt del nostre ordinador fins que arriba la persona que li enviem, doncs que no hi hagi cap persona que pugui estar vigilant el seu contingut i que aquella persona alhora tingui certa seguretat que aquell correu l'hem enviat nosaltres i no una persona que s'ha fet passar per nosaltres. L'alternativa seria tindre xarxes socials descentralitzades que estan allotjades a servidors que estan regulats per projectes autònoms, no? O sigui, en el qual no és l'ànim de lucre o el control de la llibertat d'expressió o d'opinió de la gent que està publicant allà, sinó que la gent tindria aquesta capacitat de decidir molt clarament el que publica, per qui, qui ho pot veure, qui pot accedir, en quin moment jo vull borrar aquestes dades i sàpiga que de veritat s'han borrat. Crec que GIFI és per mi la iniciativa de sobirania tecnològica la més interessant que hi ha al món mundial, o sigui, perquè ja és resilient, perquè ja porta 10 anys, perquè està creixent i perquè està una mica ensenyant el model que tenim que fer, no? No solament fer la infraestructura tecnològica, però també tota la infraestructura social i política alrededor de manteniment per la ciutadania d'aquesta alternativa.